Hola, em dic Sílvia Pons, soc del Mercat de l'Estrella, tinc una pesca salada, olives i conserves i soc la segona generació. En el mercat no només treballem, també ens divertim. Tots els paradistes, algun dissabte ens quedem, posem música, posem la pantalla amb vídeos, ballem, mengem. Ens divertim junts, fem excursions també. I no et parlo del Barça, quan hi ha partit, però partit, Obrim ampolles de cava i tothom porta embotit, pa amb tomàquet i a veure qui riu i crida més. A veure, la Vane, que aquest migdia farem un pica-pica, que posis 4 olives i que vinguis tu també a fer el pica-pica. Els hi portes tu ara mateix? Jo els hi porto, si vols. Aquesta setmana celebrem la despedida de la Chang. Sempre busquem una excusa per celebrar. Sempre busquem alguna cosa, vale? Pot tenir aquestes.